El Club Natació Sabadell masculí va viure un matí complicat a la Fi Network, on va suar de valent per aconseguir la victòria definitiva per 11-9 contra el Club Natació Cavalla de Ceuta. Quim Colet va plantejar el maig amb la intenció de donar descans a alguns jugadors com Bernat Sanahuja i repartir minuts entre els menys habituals de la rotació. Un d'ells, el jove porter Xavi Tecles, que va completar els 32 minuts, aguantant la forta exigència de l'enfrontament i fent aturades decisives. Avui han entrat dos jugadors que no són habituals, com l'Òscar Blasco i l'Àlex Llaurador. Això, el Xavi Tecles doncs, ha fet tot un partit complet a la porteria, que fa falta també que ell jugui, perquè ens ajuda molt als entrenaments, però també ens ha d'ajudar a la competició, perquè justament l'Edu pugui recuperar una mica. El Cavalla va mostrar molt caràcter des de l'inici del partit, aconseguint 3 gols a un primer quart que va acabar amb el Sabadell per davant per 4-3. Els segons 8 minuts, però, van confirmar la dinàmica negativa dels locals i el rival va marxar al descans llarg per sobre en el marcador per 6-7. A la represa, el club va deixar la porteria 0 en el tercer quart i va transformar 3 dianes, però amb un parcial de 2-2 als últims minuts del darrer quart, la incertesa es va mantenir fins al final. Els líders de la Lliga, que dimecres van assolir el primer punt a Champions, van entrar en el joc intens i agressiu del Ceuta, perdent totalment el control del duel. De fet, el capità Sergi Cabanas va ser expulsat de la piscina. Bueno, la sensació no ha sigut bona. Tenir qualitat suficient per no haver de patir amb aquest tipus de partit. Ens ha faltat concentració, ens ha faltat una mica aquesta xispa que portàvem demostrant partits anteriors, però bueno, serveix tant per aprendre com per dir que això no es pot tornar a repetir. Tot i les males sensacions, l'equip va endur-se el triomf per a continuar com el líder invicte de la Divisió d'Honor i disputar el derbi vallesà dijous a domicili contra el Club Natació Terrassa amb mentalitat guanyadora.